Rapunzel. Hi havia una vegada un home i una dona que volien tenir un fill. Finalment es van complir les seves esperances i la dona va quedar embarassada. La casa on vivien tenia una part posterior des de la qual es podia veure un jardí ple de flors i plantes molt boniques, però estava envoltat d'un mur molt alt que ningú s'atrevia a saltar. Aquest jardí pertanyia a una bruixa molt poderosa que era temuda per tot el món. Es deia Gothel. Els dies passaven i la pobra família amb prou feines podia menjar. La dona estava pàl·lida i gairebé no podia ni parlar. El marit, espantat, li va preguntar: «Què et falta, estimada esposa?» «Si no menjo cap planta del jardí del darrere, em moriré», va contestar ella. «Et portaré les plantes, costi el que costi», li va respondre el seu marit, que l'estimava amb bogeria. Un cop havia posat els peus a terra, es va espantar perquè va veure sortir a la bruixa. «Com t'atreveixes a entrar al meu jardí com un lladre i emportar-te els meus repunxons?» va dir ella amb una mirada rabiosa. «Ho pagaràs molt car!» «Perdona», va dir ell. «Tingues compassió de mi. Ho he fet per necessitat». «Si és veritat el que dius, et deixaré que t'emportis tots els repunxons que necessitis. Només t'imposaré una condició. M'hauràs de donar el nen o nena que tingui la teva dona. Estarà bé i el cuidaré com una mare». L'home va acceptar el tracte perquè va veure que no podia negar-s'hi. Quan la dona va donar llum, va aparèixer la bruixa. Era una nena. Li va posar el nom de Rapunzel i se la va emportar. Al fer 12 anys, la bruixa la va tancar en una torre molt alta enmig del bosc, que no tenia ni portes ni escales. Només a la part alta hi havia una petita finestra. Quan la bruixa volia pujar, cridava des de baix: «Rapunzel! Rapunzel! Deixa caure els teus cabells!» Rapunzel tenia una cabellera bonica, amb cabells fins molt llargs, com si fossin fils d'or. Quan sentia la veu de la bruixa, els deixava anar a les trenes, les enrotllava al voltant d'un ganxo de la finestra i les deixava penjant. I com eren tan llargues, la bruixa s'hi enfilava. Llavors, el príncep va sentir un cant que era tan agradable que es va aturar a escoltar-lo. Una vegada estava darrere d'un arbre amagat. Rapunzel va deixar caure els seus cabells trenats i la bruixa s'hi va enfilar. «Si aquesta és l'escala per pujar-hi», es va dir el príncep, «també ho provaré». A l'endemà, quan es feia fosc, es va dirigir a la torre i va dir: «Rapunzel, Rapunzel, deixa caure els teus cabells». La trena va baixar i el príncep va pujar. Van acordar que el príncep aniria cada nit a veure-la, ja que durant el dia anava a la vella Gothel. La bruixa no sospitava res fins que un dia a Rapunzel se li va escapar una pregunta. «Digui'm, senyora Gothel, com és que li costa més pujar a bosc que el príncep, que arriba molt ràpid a dalt de la torre?» La bruixa estava furiosa. Va agafar els cabells de Rapunzel, va agafar unes tisores amb la mà dreta i va tallar la cabellera. Gothel va portar la pobra Rapunzel a un desert on va haver de viure de manera trista i miserable. El príncep va pujar, però no va trobar la seva estimada, sinó la bruixa, que el mirava amb uns ulls malignes i perversos. El príncep va perdre el cap i es va tirar de la torre. Va salvar la seva vida, però va caure en unes branques que li van ennuvolar la vista. Així va estar uns quants anys, caminant sense rumb, fins que finalment va arribar al desert on vivia Rapunzel. A l'acostar-se va reconèixer Rapunzel i se li va tirar plorant al coll. Les seves llàgrimes van humitejar els ulls i va tornar a veure com abans. El príncep se la va emportar al seu regne i van viure feliços durant molts anys. Subscriu-te al canal de YouTube i no et perdis cap conte.